Des va ser campió de la classe plata i rookie de l'any, l'any passat, aquí en la pantalla gegant. Ell viu a Florida, concretament a Kissimmee. També competeix amb una Kasut, amb un circuit, en el que després volaran. Ja competint entre ells per veure qui assoleix la primera posició a la classe d'or i qui assoleix el director de la part aeronàutica d'aquest Air Challenger, que és en Miquel. A tocar del terra! Impressionant! Seu avió 31, aquest avió de color blanc i vermell. I estan jugant un per dintre l'altre. El que veiem és que tant el fum com la cinta ens permeten seguir l'estela de moviments, que d'altra manera ens hauríem d'imaginar una mica. El Javi ha deixat la cinta i no és que l'hagi caigut, l'ha deixat perquè tenen una propera... Poques paraules, diu que millor impossible, que han fet història i que això és Hot Stuff, el nom de l'equip. Així que un perfecte aplaudiment per ell. Anem a veure ara els resultats oficials, que no hagin hagut algú que hagi tallat alguna pilona o algú que hagi passat més alt del normal. I després del briefing de seguretat que faran els pilots, passaran per aquí davant de vosaltres, per si algú vol fer alguna foto o algú de vosaltres
vol assignar algun tipus de posició. En aquest moment, a pista central, mentre tenim els tres strikes que estan esperant que surtin de pista tots els Fórmula 1 de l'aire per poder anar ells cap a enlairar-se. En aquests moments, si no vaig mal... Hem d'avisar els altres, els altres i el xampà. Sí, senyor, i després d'aquesta merescuda pluja de cava, plata. I aquest és el retrat de tots els participants en la categoria plata. Un aplaudiment ben fort per tots ells, sí, senyor. Bravo, bravo, bravo. Winner is... Tom Mitchell! 405 quilòmetres, quasi 406 quilòmetres per hora amb l'equip Hot Stuff. Un equip molt consolidat, un equip que ja està participant a la Renault Air Race. I per tant, aquí els teniu. Obriu. Aquí aneu! I amb el lliurament d'aquest reconeixement, ara sí, acaba...